Ei, xòquers, asseieu-vos còmodament. Poseu-vos el casc, cordeu-vos el cinturó de seguretat i prepareu-vos per córrer de valent. Perquè ara mateix comença el concurs del Video Shock. Vaya. Concurs. I ja tenim aquí el primer concursant del programa d'avui. Es diu Gerard Piferrer, té 15 anys, és de Lleida i li agrada tant la velocitat que és capaç de menjar-se un gelat de xocolata en 20 segons. I aquest és en Daniel Marcos, que també té 15 anys, és de la Seu d'Urgell i no hem pogut comprovar si li agrada o no la velocitat perquè resulta que no suporta els gelats de xocolata. Però no patiu, que el joc d'avui no va de gelats. El joc d'avui va de cotxes, de Fórmula 1, i es diu... Nigel Mansells. En Gerard i en Daniel concursaran separadament i es tracta de veure qui dels dos fa en menys temps una volta sencera al circuit de Suzuka. El primer que concursarà serà en Gerard. Què, Gerard, estàs preparat? Doncs atenció al semàfor! Ja ho veieu, xòquers, el Gerard ha sortit com una bala. Ara només cal veure si aquesta velocitat podrà evitar els accidents. Ostres, Gerard, com el domines! Bé, mentre el Gerard continua fent prodigis amb el seu cotxe, passarem ràpidament a llegir una carta i tornarem de seguida per veure com acaba la cursa. Xoc Respondència. Xòquer. Toni Gómez m'escriu des de Barcelona, té 11 anys, i em demana de veure algunes imatges inèdites del seu heroi preferit. Super Mario. Està bé, Toni, prepara't, perquè he trobat una cosa realment de museu. Fixa-t'hi bé, això és un fragment del joc Donkey Kong Jr., un joc del 1982, quan en Toni Gómez potser encara no havia nascut i ja hi havia un Mario saltant plataformes. Xòquers, aquest joc era per a una consola que ni tan sols existeix, anomenada ColecoVision, i aleshores el Mario era més aviat poc conegut perquè va ser al cap de 4 anys que es va convertir en la mascota de Nintendo. Què? Sí, t'he buscat una autèntica peça de museu. Segur que no havies vist mai aquest Mario. I ara, a veure què passa al concurs. Concurs! Doncs ja falta poquet per acabar la volta al circuit de Suzuka. I de moment, el Gerard està fent un temps bastant bo. I ara mateix acaba de creuar la meta amb un temps de 2 minuts, 1 segon i 16 centèsimes. És un bon temps, Gerard. Em pots estar ben content. Però ja tenim el Daniel preparat i suposo que disposat a millorar el temps del Gerard. D'aquí a uns minuts sabrem si ho aconseguirà o no. Què, Daniel, preparat? Doncs alerta, que el semàfor es posarà verd ara mateix. El Daniel ha sortit una mica més conservador que el Gerard, però això no vol dir res, perquè anant més a poc segur que evita millor els accidents. Ei, Daniel, compte, que prendràs mal! Res de paraules lletges. Bé, la cursa és molt emocionant, però l'abandonarem un moment perquè us vull parlar d'una cosa que us interessarà. Això és una versió del famós Monopoly, un joc que es va inventar fa més de 60 anys, o sigui que ja és un joc avi. En aquesta versió per ordinador hi podem jugar fins a 10 xòquers, i a més l'ordinador ens ajudarà a fer tots els càlculs. Però l'argument és el mateix, hem de comprar i vendre terrenys d'una ciutat per edificar-hi cases i hotels. I això és un Deluxe Trivial Pursuit. Una versió per a l'ordinador d'aquest joc de preguntes i respostes que va conèixer l'èxit fa prop de 10 anys. Xòquers, en aquesta versió caldrà que siguem honestos, perquè la màquina no pot controlar si hem donat o no una resposta bona. Però, en fi, això no caldria dir-ho, perquè jugar contra un ordinador i fer trampes ja seria massa.
I finalment vet aquí un pack amb diversos jocs, el Joyles 3, on hi ha un joc de dames amb diversos taulells i tipus de fitxes. I un dominó. A més, el compacte de 6 jocs de taula recull un backgammon, que és un joc que ara no us explicaré, però on és bàsic no deixar mai cap fitxa sola en una casella. I un clàssic joc de daus. També hi ha un parxís, joc que segurament ja coneixeu. O no? I a les Knickers and Leaders, un joc més aviat senzill per als xòquers més petits i per als altres. Què, gran cursó? No, no era una mala idea. Hi ha bastants jocs de taula adaptats a l'ordinador. Sí, xòquers, el gran cursó diu que espera trobar alguna cosa encara més espaterrant per la setmana que ve. Però mentrestant, mentre el gran cursor comença a buscar, m'agradaria saber com acaba el segon assalt. Concurs! Ja falta poc per acabar la volta al circuit i sembla que les coses no li van gaire bé al Daniel. Però tampoc n'hi ha per marxar, dona, espera't una miqueta. Això s'acaba, xòquers. Al final de la cursa, el cotxe del Daniel ha creuat la meta amb un temps de 2 minuts, 36 segons i 12 centèsimes. Un temps sensiblement superior al del Gerard. Per tant, el guanyador del concurs del videojoc d'avui és en Gerard Piferrer. Què, estàs content, oi? Doncs encara ho estaràs més perquè, a part de l'honor d'haver guanyat la cursa, t'emportaràs aquests fantàstics premis. Una consola Super Nintendo i el divertidíssim Super Mario World. I el Daniel, com a digne perdedor, s'emportarà un dels millors jocs de lluita que existeixen, l'Street Fighter 2. Doncs per avui ja hem acabat, xòquers. I ja sabeu, si voleu concursar, només heu d'escriure una postal a l'apartat de correus número 16.237. No ho deixeu per demà, escriviu avui mateix.